Des del moment en què comencem a plantejar-nos que com a pagès volem servir a la comunitat, deixem de fer el monoconreu i comencem a treballar el producte de temporada. Per tant, és com que anem a fer, que això l'agricultura ecològica també va en aquesta línia, la diversificació de conreus i la rotació de conreus. Per tant, el producte de temporada entra a jugar a part en allò que plantem, per tant, allò que oferim al nostre client. És tot un tema perquè ens hem trobat en els últims anys amb molts problemes a nivell de sequera, molta falta de pluja, tot i que ara mateix estigui plovent, que això és fantàstic i ho agraïm moltíssim. Sí que és cert que, clar, ens està venint com una nova onada d'adaptar-nos a aquestes noves condicions climàtiques. El fet de que hi hagi falta d'aigua, evidentment, es nota a l'hora de cultivar, es nota en la producció. Ens hem hagut de decantar, que això ja ens agrada molt per cuidar tot el que és el medi ambient, en tema de predadors, que és com combatim ara les plagues, però això ha fet que ens hagin aparegut noves plagues i degut al canvi climàtic, amb més calor i les hores de llum és la mateixa, però clar, tenim unes temperatures més altes, ens han aparegut plagues noves. Per exemple, ara tinc un trosset de mongetes. La mongeta, siguent temporada al mes d'agost, és impossible tindre mongeta. Per culpa d'això, d'aquestes elevades temperatures que estem tinguent. I qui diu mongeta, exactament el mateix amb el tomàquet. Productes que al mes d'agost és plena temporada, que és quan els hauríem de trobar de proximitat i més bé de preu, ens estem trobant que no hi ha producció i que els preus estan disparats. D'on ve l'alimentació? És important saber això. I amb la pandèmia es va acabar de veure moltíssim que això arriba a haver-hi durant el temps de la pandèmia de l'alimentació que ens venia propera, perquè quan hi podia haver-hi mobilitat, havies de menjar. Al lloc on no tenien pagesos al voltant van tenir greus problemes. Per tant, plantejar sostenibilitat, plantejar proximitat sense agricultura propera és enredar la gent.